Gaudi Padel Series. Amposta celebra este dilluns el primer ple ordinari del nou mandat amb la renovada majoria del republicà d'en Tomàs. En esta sessió l'equip de govern portarà a debat el Pla d'Acció Municipal per als pròxims 4 anys, un document amb 150 mesures sobre transformació verda, socioeconòmica, democràtica i comunitària que Esquerra va defensar al seu programa electoral. Del paquet d'accions destaquen l'execució del projecte de climatització de la piscina exterior, la nova comissaria de la policia local i la construcció d'habitatges tutelats per a la gent gran. Això, donat que hem sigut el partit polític que ha entrat un suport majoritari de la ciutadania en majoria absoluta, ens veiem en l'obligació, en la responsabilitat de transformar-ho en un pla d'acció municipal. Un pla d'acció municipal que estigui en una cronologia des d'ara fins al 2027, no? I que bueno, d'alguna manera ho passem pel ple, com a acord de ple, per a comprometre-nos. Sabeu que l'últim pla d'acció municipal, el grau de compliment que vam tenir, si no recordo malament, va ser al voltant del 85%, malgrat el Covid. Per tant, el que ens permet és això, no? Cada any anar dibuixant quin és el grau de compliment que anem tenint d'aquestes 150 propostes que ens hem compromès a fer. Tomàs també ha apuntat que el PAM és el full de ruta que seguirà el govern municipal, però no tanca la porta a executar noves accions al llarg dels pròxims 4 anys. Vol dir que Esquerra d'Amposta com a equip de govern se compromet només a tirar aquestes 150 mesures? No. Ja sabeu que durant la legislatura se van incorporant certes situacions, ja siguen perquè hi ha situacions extraordinàries, ja sigui perquè ens ha arribat una subvenció, l'oportunitat de tenir una subvenció en algo, o ja sigui perquè la Generalitat ens ha proposat ser pla pilot en algun tema. Per tant, aquestes són les 150 que nosaltres ens comprometem, però n'hi ha altres. A partir d'ara, els plens de l'Ajuntament d'Amposta s'avancen d'hora i seran a les 6 de la tarda.